Meritxell Budó tornarà a ser alcaldessa de la Garriga després que les assemblees locals de Junts i PSC hagin formalitzat l'acord de governança entre les dues formacions. Budó, que va guanyar les eleccions amb 8 regidors, a un de la majoria absoluta, s'assegurarà l'estabilitat amb el suport dels dos regidors socialistes, Àlex Valiente i Carlos Martín, que formaran part del nou executiu de la Garriga. Així ho han anunciat Junts i PSC en un comunicat conjunt, dos dies abans de la investidura. Els dos partits afirmen que l'acord arriba després d'algunes trobades de treball entre els seus equips negociadors. Fruit, diuen, d'un diàleg tranquil i d'un debat profund sobre les propostes de programa i els temes que les dues formacions consideren que centraran aquesta legislatura. El pacte, per tant, sumarà la majoria de 10 regidors garantint l'estabilitat que Junts buscava des d'un principi. També han dit en el comunicat l'eficiència i la força necessària per encarar els reptes que ha d'assolir la Garriga. D'aquesta manera, Budó tornarà a ser alcaldessa després de 4 anys. Ja ho va ser entre el 2011 i el 2019. També des del 2007 fins al març del 2008, quan una moció de censura encapçalada precisament per la socialista Neus Bulbena la va apartar del govern. Ara el pacte amb el PSC és l'altra cara de la moneda, el consens polític tan apel·lat pel candidat socialista Àlex Valiente durant la campanya i que ha volgut representar amb una llista que ha incorporat a veïns i veïnes de la plataforma Impuls, alguns de l'entorn de Ciutadans, com l'exregidor Àngel Guillén. En els propers dies, Junts i PSC explicaran en roda de premsa en què és concret el pacte de govern, pel que fa al programa, però també al repartiment de les regidories, que encara no ha transcendit. Sigui com sigui, amb soci de govern ja confirmat, Budó s'assegura que en la investidura del proper dissabte sigui escollida alcaldessa per majoria absoluta en primera votació.